Els fets van passar aquí quan l'agressor, un jove de nacionalitat hondurenya i veí de Girona, va disparar a boca de canó amb una arma de fabricació casolana que duia al cotxe, on esperava que la víctima sortís de la discoteca. Tot va començar a l'interior d'aquest local situat en una zona industrial i d'oci de la ciutat. Devien ser cap a les 4 de la matinada quan comença una forta discussió entre dos grups. Sembla que no era la primera que tenien, però malauradament sí que és la que ha acabat pitjor. Els Mossos d'Esquadra van estar alertats per diversos testimonis i es va posar en marxa un dispositiu policial que ha permès, unes hores després, cap a les 9 del matí, la detenció de l'agressor, Nelson Giovanni, de 23 anys. Aquest matí han passat diversos companys i amics de la víctima i si bé inicialment s'ha dit que víctima i agressor s'havien embrancat en una discussió per una dona, conforme passen les hores no és tan clar. La investigació continua i ha estat decretat el secret de sumari. Mentrestant, la federació que agrupa les discoteques i els locals d'oci nocturn de Catalunya ja ha dit que es presentaran com a acusació particular. Mariona Comelles, TV3, Girona.